21,37%. I bé, això ens porta a una conclusió que és inevitable, i és que avui Barcelona ha votat a favor de la independència de Catalunya. Hem més que triplicat els vots obtinguts per formacions de programes independentistes, explícitament. Ens referiríem a Esquerra Republicana, Solidaritat per la Independència i Reagrupament. Sumats tots tres, hem més que triplicat la xifra de vots que van obtenir. Tenim la gran alegria de comunicar-vos que Barcelona no ha rebaixat el percentatge general de les consultes a Catalunya, sinó que l'ha augmentat. Els resultats, en aquest sentit de participació, que per a nosaltres són realment els importants, que confirmen que el país no es posa cap nivell. Valorem també l'altíssima importància de les iniciatives que sorgeixen de la societat civil. Aquest d'avui vostre n'és un claríssim referent. I en aquest sentit us diem que els partits, i el nostre en concret, no poden no atendre-ho, encara que anem un o dos passos per darrere. Tot sovint els temps de la política i els temps dels moviments socials no acaben d'encaixar. Senzillament us diem que en prenem bona nota. El resultat és clar i explícit. El resultat d'avui enlaira definitivament les consultes ciutadanes i el dret a decidir a Barcelona i a Catalunya, i ara toca que les consultes ciutadanes siguin organitzades des de les institucions, siguin vinculants i portin el dret a decidir a la ciutadania, que és, en definitiva, qui ha marcat el ritme del dret a decidir d'avui i el que marcarà el ritme del dret a decidir en el futur. El proper dimecres, al Parlament de Catalunya es votarà la llei de declaració d'independència. El proper dimecres també volem vots i no paraules. Volem que tots aquells partits polítics que han votat sí a la consulta sobre la independència, Convergència i Unió, Esquerra Republicana de Catalunya i, evidentment, Solidaritat Catalana per la Independència, la nostra opció política, el dimecres també votin amb coherència la mateixa opció al Parlament de Catalunya i continuï i s'aprovi la tramitació de la llei de declaració d'independència. Amics, jo avui faria un brindis no pel que ha de venir algun dia, que ja veurem. Hem de fer un brindis pel que ha succeït avui. I avui el que ha succeït és democràcia plena. Avui el que ha succeït és plena llibertat. I avui el que ha succeït és plena majoria d'edat dels catalans i dels barcelonins en concret, que hem demostrat que podem decidir per nosaltres mateixos. Salut!